Intersala Saragossa 4, Futsal Aliança Mataró Femení 1. Després d'una bona dinàmica, caiem derrotades a la pista de les segones classificades. Va ser un partit que vam sortir bé, molt igualat la primera part sobretot, però elles la veritat que físicament estan un pas per davant nostre i estan fetes per intentar ascendir. Nosaltres, tot i que vam sortir prou bé al partit, dos pèrdues en creació ens van generar els dos gols, que vam arribar a la mitja part amb 2-0. I a la segona, tot i que ho vam intentar, no vam acabar d'estar fines, comparat amb altres dies que vam estar més agressives, que amb la bola ens vam trobar còmodes. Tot i que vam tenir les nostres ocasions, no vam acabar d'estar a prop de remuntar. Vam encaixar el 3-0, vam fer el 3-1, vam arriscar en portera jugadora i vam acabar amb un 4-1. Una pista molt complicada i hem de seguir. Per sort els resultats han acompanyat i seguim fora el descens. Així que pensar ja en el pròxim partit i a recuperar jugadores que van sortir tocades, sobretot la nostra capitana, que en un xoc fortuït va acabar a l'hospital per precaució, tot i que en principi no té res greu, sí que la perdrem durant unes setmanes i esperem que recuperi aviat.